I ara, amb nosaltres, Joan Huguet, advocat, però sobretot i principalment un home de diàleg i de reflexió amb una gran experiència a la nostra societat i a la nostra vida política. Senyor Huguet, molt bon vespre i moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon vespre i moltes gràcies per haver-me convidat, que sempre és un gust estar aquí. Igualment. Senyor Huguet, vivim una etapa convulsa, una etapa que no havíem viscut mai en els darrers 30 anys. Els que tenim certa edat varen viure la transició des del franquisme a la democràcia. Però en els darrers 30 anys havíem viscut en una situació molt, podríem dir, inclús estable, una situació on les institucions funcionaven. I ara pareix que les institucions han deixat de funcionar. De fet, jo li volia començar l'entrevista demanant-li una cosa. El nou president de Catalunya, el senyor Carles Puigdemont, no ha promès ni ha jurat el seu càrrec ni a la Constitució ni a l'Estatut. Això és legal? Bueno, jo diria que això és una anomalia democràtica i per pronunciar-se si és legal o no és legal haurien d'esbrinar molt fi, no? Per tant, jo sé que això està en estudi per part de l'advocacia de l'Estat i dels serveis jurídics, però el que sí que queda clar és que ell és un president legitimat per el Parlament de Catalunya, però per exercir la funció de president com a representant del cap d'Estat, perquè no hem d'oblidar que ell representa en el rei a Catalunya, és el cap d'Estat, ha de prometre o jurar lealtat al rei i fidelitat i fer complir la Constitució espanyola. Dos fets aquests que no s'han produït. Per tant, teòricament, des d'aquest punt de vista, ell no ha assumit la capacitat formal de poder governar a Catalunya. En aquesta situació ens podem trobar que les decisions que prengui el president de la Generalitat, el president de Catalunya, siguin després totes nul·les? Home, si arribéssim en aquest punt serien totes nul·les. Efectivament, s'haurien pres unes decisions damunt un temes que ell no està capacitat des del punt de vista d'assumpció de responsabilitat com a representant de l'Estat per poder-les prendre. Però jo no crec que això passi. És a dir, jo crec que s'ha assumit aquesta formalitat i, per tant, no passarà més d'aquí. Però d'aquesta manera van pujant escaló per escaló. Ells tenen una fuga de ruta perfectament dissenyada i estan posant en prova el que és la capacitat i la reacció dels poders de l'Estat. No oblidem que l'Estat no és el govern de Madrid. L'Estat és tot. L'Estat el conforma des de la Constitució i, per tant, l'Estat se dona les eines per autoprotegir-se en relació a les agressions que pugui rebre des de dins o des de fora. Jo crec que hi ha hagut moments que l'Estat ha mostrat debilitat davant segons quines actuacions per part de la Generalitat de Catalunya. Senyor Huguet, permeti'm que recordi la meva joventut. Nosaltres vivíem en un estat i vàrem evolucionar en les lleis de l'antic estat cap a un nou estat. Li estic parlant de la transició. Vam passar d'un estat predemocràtic a un estat democràtic en les lleis de l'estat predemocràtic. De fet, inclús se comenta que el rei, quan va assumir per primera vegada el seu càrrec, no va jurar a la Constitució perquè no hi havia Constitució, va jurar a los principios fundamentales del movimiento. Podem viure ara en una situació paral·lela i transitar des d'Espanya, l'actual Espanya, a una Espanya diferent amb una Catalunya independent? No, anem a veure. Aquí jo crec que s'han de separar dues coses i sobretot s'ha de tenir un pot de perspectiva històrica. És a dir, efectivament, com vostè molt bé diu, el rei, quan va assumir el seu càrrec per legitimar la seva funció de rei, va prometre fidelitat en los principios generales del movimiento, que eren les normes bàsiques, no eren democràtiques, però eren les normes bàsiques que regien a Espanya en temps de la dictadura d'en Franco. A partir d'aquí s'han de recordar de la famosa frase d'en Torquato Fernández Miranda quan va dir de la ley a la ley. I, efectivament, la llei de reforma política que se presenta a les Cortes franquistes és una llei que ve de los principios fundamentales del movimiento i modifica tot el que són l'entramat jurídic. Per tant, se va anar de la llei a la llei. Què és que es va plantejar? En aquell moment també es va plantejar o reforma o ruptura. Hi havia dos camins, els camins de la reforma i el camí de la ruptura. El camí de la ruptura hauria estat molt més traumàtic perquè haguera impossibilitat els acords entre les diferents formacions polítiques. Tingui en compte que es van haver de posar d'acords persones i procedències tan antagòniques com els neofranquistes, com els socialistes, com el Partit Comunista, com els nacionalistes, totes
se va haver de posar d'acord per anar de la llei a la llei i van haver de fer sessions. Jo crec que aquesta és la gran lliçó que tal vegada la joventut d'avui en dia o els joves polítics d'avui en dia no s'han après o no els interessa aprendre-la i es pensa que això ha caigut del cel i que per tant se pot fer tot. No, un estat democràtic és un estat de llei i ordre. Llei que la dona i emana del poble mitjançant els seus representants i ordre perquè se fa complir aquesta norma i aquesta llei. Per tant, no se pot permetre una ruptura unilateral d'una part de la nació espanyola. Senyor Huguet, i com no se pot permetre si, com vostè diu, tenen una fulla de ruta molt ben marcada i l'estan seguint dia a dia? És que la Constitució protegeix aquests drets. És a dir, anem a distingir dues coses perquè la gent no mos confongui o no confongui el que estic dient. Vol dir això que Catalunya no té dret a demanar la independència? Sí, igual que Balears, igual que Aragó, igual que Andalusia. Però si la vol, l'ha de fer dins el marc legal. Segona qüestió, permet el marc legal actual de la nostra Constitució arribar a la independència? No. Aleshores, com es podria fer? Reformant la Constitució. I per reformar la Constitució que s'ha de menester? Pues la modificació per part de les Corts Generals i sometre-la a referèndum. Si se modifica la Constitució perquè hi ha un ampli acord de les càmeres de les dues terceres parts per modificar la Constitució i es vol modificar en el sentit de que les autonomies tindran dret a l'autodeterminació si ho sol·liciten o tindran dret a fer un referèndum i després això se passa a referèndum del poble espanyol i el poble espanyol total ho accepta, doncs no hi hauria cap inconvenient. Però això és un procediment impensable en el segle XXI, on el que se va és a la unificació i no a la disgregació. Senyor Huguet, sabem, a més ho té aquí vostre davant, que ha fet molta feina damunt aquesta situació, de Catalunya, el procés històric, el procés econòmic, i vostè ha tret una sèrie de conclusions damunt aquest tema. Una d'elles és, per exemple, que la famosa frase «Madrid nos roba» no és vera. Bé, això és un mantra, però jo antes d'esbrinar què ha fet vull dir dues coses. La primera de totes, estem visquent un sistema de financiació autonòmica injust i que per tant s'ha de modificar. Però vull recordar que l'actual sistema de financiació autonòmica que tant critica l'esquerra va ser recolzat, apoyat i precisament instaurat per part del Partit Socialista quan en Rodríguez Zapatero era president. Tenim el sistema de financiació autonòmica de l'època del senyor Rodríguez Zapatero. Segona qüestió, sí que és cert, perquè no me tatxin de sectari, que durant aquests 4 anys, degut a la crisi econòmica que hi havia altres prioritats, no s'ha modificat aquest sistema de finançament autonòmic. Això crea agravis comparatius, és cert, però crea agravis comparatius no de Catalunya cap a Espanya, sinó d'altres comunitats autònomes en relació a altres també comunitats autònomes que són privilegiades. El de privilegiades ho vull deixar entre cometes. Catalunya és la comunitat autònoma que des del 2012 fins a l'actualitat ha rebut més recursos econòmics del Fons de Liquiditat Autonòmic, 40.000 milions d'euros. Això suposa el 38%, quasi el 40% de tot el fons que s'ha estat repartit en la resta de les comunitats autònomes. Perquè m'ho faguem una idea, Catalunya ha rebut 40.000 milions, Andalusia n'ha rebut 17.000, València me sembla que són uns 13.000 i Balears gairebé 3.000 i pico de milions. Catalunya tot sol s'endú el 40% de tot el fons que està repartit a l'estat espanyol. Això els ha suposat en els catalans un estalvi de 8.000 milions d'euros amb interessos, perquè paguen l'interès d'aquest dobbers per l'estat a un 1%, quan els catalans, o la Generalitat, va fer aquella famosa bravata de los bonos patrióticos a un 4,5%, un fracàs total i absolut, perquè els que ens hi venien a comprar els qualificaven com a bonos basura. A partir d'aquí, eminents economistes, inclús catalans, estan dient no, el problema de Catalunya és un problema de finançament, però sobretot és un problema de gestió, perquè s'han togat molt de recursos que han anat destinats a altres tipus d'activitats que eren innecessaris, sobretot en un moment de crisi. I esclar, per què ha servit? L'Estat realment podríem dir que ha recuperat des del 2012, ha rescatat des del 2012 fins a l'actualitat el que hagués estat una fallida total i absoluta del govern català. I gràcies al apoyo que ha rebut de l'Estat han pogut pagar els proveïdors, han pogut pagar les farmàcies, s'han pogut mantenir el sistema de salut pública i s'ha pogut mantenir el sistema de l'escola pública a la vegada que també s'han pogut pagar les nòmines als funcionaris.
Si trasladam després en això a veure quina és la participació que té Catalunya en fons nets cap a l'Estat, l'espolio fiscal que estan dient, jo el d'espolio no m'agrada, perquè han de contribuir a lo que és el manteniment de tota l'organització de l'estat espanyol. Bé, doncs resulta que Madrid paga més que Catalunya percentualment en el seu PIB. Balears paga més que Catalunya percentualment en el seu PIB. I després ve Catalunya. Sí que és cert que aquestes tres comunitats autònomes són les que es tiren del carro de la financiació autonòmica. I això s'ha de corregir. Això s'ha de corregir, però això no és motiu per a aquest atac de Catalunya, de que Espanya no roba, que han estat marginats, que han estat saquejats, perquè això és fals total i absolutament. El qual no vol dir, reitero una vegada més, que no s'hagi de modificar el sistema de financiació autonòmica per equilibrar molt més el que és els percentatges de participació de les comunitats autònomes. Perquè hi ha un fet, i amb això una altra puntualització, que la gent no sap i clama al cielo. Com pot ser que Navarra i el País Basc siguin receptores netos quan tenen concert i tenen conveni econòmic? Això no és possible. Això vol dir que per qualque cosa falla, perquè l'Estat no s'ha atrevit a posar mà allà i exigir realment el que ha de pagar, perquè el concert econòmic el que diu és que recauden ells i tenen un percentatge que ha de donar a l'Estat, i això no s'està complint. Senyor Huguet, la realitat és la que és, les raons que puguem exposar poden ser que calin o no calin a la població, però la realitat és que el camí cap a la independència és fort. Quina solució tenim per sortir-ne d'aquest problema? Què podem fer? Fermesa amb aplicació de la llei i diàleg permanent. Diàleg permanent sense fermesa d'aplicació de la llei mos du a un camí sense tornada. I aplicació estricta de la llei sense diàleg mos du en aquest enfrontament de xoque de trenes. Per tant, l'estat de dret no pot claudicar, però els polítics s'han de seure i dialogar per trobar la millor sortida. No de l'encaje de Catalunya en Espanya, que aquesta paraula tampoc m'agrada. Catalunya sempre ha estat encaixada dins d'Espanya. És que Catalunya sempre ha estat a Espanya. Des de l'època romana, quan els romans divideixen la Hispània en tres províncies, una província és la tarraconense, i la tarraconense està integrada per Catalunya, el País Valencià i Aragó, en capital a Tarragona. Per tant, més espanyola que pugui ser Catalunya des dels temps dels romans, no n'hi és. En l'època de los carolingios va passar exactament el mateix. Quan es produeix la invasió musulmana, precisament els carolingios ocupen la banda de Catalunya per fer un freno, per fer un mur de contenció contra aquesta invasió. Inclús un general català li diu: «Estamos defendiendo nuestro derecho y sobre todo la permanencia de España». De la Hispània goda, per tant, de los godos. Per tant, això és molt important saber-ho. Què és el que hi ha hagut? Que hi ha hagut una perversió de la història i que s'ha ensenyat una història falsificada. I durant 30 anys a una comunitat autònoma que gaudeix de 6 canals de televisió, 4 emissores de ràdio, s'ha adoctrinat, i avui en dia, per exemple, tu demanes a qualsevol lot de Catalunya damunt la guerra d'associació i te dirà que allò és una guerra d'Espanya contra Catalunya, quan és totalment fals. La guerra d'associació ve donada perquè Carles II va morir sense descendència i aleshores les cases reals imperants, que eren los Àustries i que eren los Borbones, lluitaven per tenir l'hegemonia a Espanya. Jo sempre he definit això, i es va produir, podríem dir, quasi, l'experiència de la Primera Guerra Mundial a nivell europeu, o la Primera Guerra Europea, perquè allà hi va participar Espanya, va participar França, va participar Itàlia, va participar els Països Baixos, va participar Alemanya. Per tant, i per què? Perquè era el domini de la potència a dins Europa. Tant és així que els catalans, primer de tot, es van alinear amb els Borbones. Fins i tot el rei Alfons V va firmar els furs catalans l'any 1700. L'únic que passa és que després van veure que els que guanyaven inicialment eren els austricistes, encara que al final va ser a favor dels Borbons. La burgesia catalana va fer un canvi de tercio. I això no va agradar als catalans, i es va produir una lluita interna entre els catalans, entre els borbònics i entre els austricistes. Aquesta és la realitat històrica. Una altra cosa és dir i voler explicar mites que mai han existit
sentit ni mai han estat una realitat. Senyor Huguet, vostè ha parlat de fermesa de l'estat de dret, però diàleg dels polítics. En aquest moment no tenim un govern en funcions, no tenim un govern ferm i se parla molt de pactes d'uns partits amb uns altres i hi ha una incertesa absoluta. En la situació actual del Congrés dels Diputats, quin camí o quin pacte, segons el seu punt de vista, seria aquest pacte que donaria fermesa a l'estat i diàleg de polítics? Bueno, si haguessin d'aplicar la lògica i el sentit comú, i parafrasejant una frase que se solen dir que el sentit comú és el menys comú de sentits, no hi hauria discussió. Aquí ja s'hauria posat en marxa tota una taula de negociació entre el partit més votat i el líder del partit més votat, que és el PP i en Mariano Rajoy, en la resta de formacions polítiques. Totes, independentment, després si ja sabem que n'hi ha d'antagòniques o no n'hi ha d'antagòniques. D'entrada no se pot fer cap cinturó sanitari contra ningú. Aquest és el meu criteri. Per tant, la lògica que mos diu que aquell partit que ha obtingut 30 diputats més que la segona força política i 2 milions de vots més que la segona força política té el dret i la legitimitat d'intentar formar govern. Què és el que passa aquí? Bé, aquí el que passa és que sembla que volem tornar a reproduir les experiències del 31, 32, 33, és dir, de la Segona República, que aquesta és una altra, que un altre dia podríem profunditzar en ella, de tal manera que se fa un front contra de. I, per tant, jo no és una opinió personal, diré la frase d'en Pedro Sánchez, que s'entere el senyor Rajoy que no és no. Tot això és la conseqüència de que avui per avui el Partit Popular està totalment marginat per la resta de formacions polítiques, exceptuant Ciutadans, que està amb un equilibri inestable entre el que pot ser el pont entre el Partit Popular i el Partit Socialista. Honradament, jo tinc molt poques esperances de que se pugui arribar a el que seria necessari per a Espanya, per al bé d'Espanya, dels espanyols i de cara a un futur, que seria un pacte de govern amb un termini tassat, sigui d'un any i mig, sigui de 2, on se posi damunt la taula un llistat d'una sèrie de reformes, que després puc dir quines crec que haurien de ser necessaris, i fetes aquestes convocar eleccions. I per fer això seria un pacte d'estabilitat amb els partits constitucionalistes, és a dir, Partit Popular, Partit Socialista i Ciutadans, que això conformen més del 80% de la Cambra, del Congrés de Diputats, i fer una fuga de ruta de les reformes que són necessàries. És necessari reformar el Senat, és necessari reformar la llei electoral, és necessari reformar el sistema de finançació autonòmica, és necessari procedir a una reforma en profunditat de les administracions públiques i és necessari d'una vegada per totes fer un pacte per l'educació que traspassi 2 o 3 legislatures com hi ha a Europa i que, per tant, no sigui motiu de discussió que cada govern que entri s'hagi de fer una nova llei d'educació. Senyor Joan Huguet, el temps empeny, moltíssimes gràcies per les seves paraules, molt clarificadores, i seguirem en contacte. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies.